Happy birthday to you. Què és això? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Aquesta no és la sintonia. Happy Perdó, birthday. saps que demà fas un any d'històries pardianes? Hombre, doncs no ho sabia, la veritat és que no. Doncs per això hem començat amb aquesta sintonia. Doncs mira, us ho agraeixo. Enhorabona, perquè un any, qui ho diria que podríem aguantar un any aquí? Sí, un any més vell, no més jove. Mare meva. Més jove d'esperit, pare. Ai, Bueno, senyor. això que no falti, tu. Doncs Vinga. un any d'històries pardianes. Sí, No senyor. està malament. Bueno, Doncs vinga, va. Procurem continuar. Bueno, doncs vinga, va. Sí, Ara si sí el que... nostre estimat públic no diu que em fumin fora, tu. Home, espero que no. Jo de moment m'ho estic pensant, eh? Val, d'acord. Vinga, històries pardianes. Gràcies. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Doncs vinga, ara sí, comencem de debò, històries pardianes. Doncs vinga, som-hi. En què ens Pues mira, sorprendràs avui? continuem parlant d'aquelles persones que gràcies a elles ens han arribat a la Barcelona que tenim. Aleshores jo el dissabte, el 22 de febrer, agafo la Vanguardia i a la part de, diguem, el junt de la Vanguardia, que és el Vivir, ve les visites guiades a l'Hospital de Sant Pablo, etc i es dona una sèrie d'informació molt interessant, tenint en compte que jo professionalment durant molts anys he estat per l'Hospital de Sant Pau i clar, soc una mica, em considero una mica fill d'aquell hospital, no? Perquè el conec com es diu vulgarment, de cabo a rabo, oi? Aleshores, llegeixo una sèrie de coses que són interessants, com per exemple, a l'Hospital de la Santa Creu de Sant Pau és obra de l'arquitecte modernista Lluís Domènech i Montaner. Bé, aleshores l'hospital va ser inaugurat per el rei Alfonso XIII el 16 de gener de 1930. Tot això està aquí a la Vanguardia. En 1978 va ser declarat Monument Històric Artístic i en 1997 Patrimoni Mundial de la UNESCO. Bé, llavors us vaig a dir que el recinte ocupa 9 mansanes, per exemple, de l'Eixample de Barcelona, i un dels projectes és que institucions d'altíssima categoria internacionals ocupin aquests pavellons com a seu d'aquestes institucions. Per exemple, ja diu concretament que actualment están instaladas en el recinto modernista las siguientes instituciones: Universidad de las Naciones Unidas, Red Global de Universidades para la Innovación Global, Casa Asia, Red Mundial de Operadores del Agua, Organización Mundial de la Salud, Instituto Forestal Europeo y Programas de Ciudades Resilientes de la ONU Habitat. Bé, i amb això llavors arribem a una qüestió. Tota aquesta meravella i tot això que ara tindrem aquí a l'hospital, que per cert us vull també dir una cosa. Es farà una jornada de portes obertes, es pot visitar tot el que s'ha fet nou fins al 17 de març. Ho dic per les persones que ens escoltin, que si tenen interès d'anar-hi, perquè després es veu que per entrar allà seran visites guiades de pagament. O sigui que s'haurà de pagar per entrar... 5 euros, deien, o me l'he inventat jo? He sentit alguna de 5 euros. No sé si es parlava d'uns 5 euros, per exemple, i si era guiada era més cara. O sigui, si era guiada, però entrar valdrà 5 euros. Bueno, bé, això en principi és el que jo he tret del diari. Ara, el que ens interessa és tota aquesta meravella, tot aquest patrimoni de la humanitat i tot això, a qui li devem? Li devem a en Lluís Domènech i Montaner. Bé, pràcticament, avui en dia jo crec que aquí a Catalunya el coneix tothom. Aquest senyor va néixer a 1850 i aquest senyor va ser arquitecte, o sigui, evidentment, historiador i a més va ser polític. És curiós perquè en aquelles èpoques totes aquestes persones intervenien en política. Bueno, i va ser, evidentment, un dels impulsors del modernisme català. Això és evident. Com a professor, que precisament de l'Escola d'Arquitectura, que llavors ell tenia molt bona relació precisament amb que en vam parlar dies enrere, amb el... Ahí, no em surt. Rogent. Això, no em sortia, senyor Rogent, home, del sí, carrer. amb l'Elies Rogent, no em sortia. Doncs va formar gent tan important com Antoni Gaudí, com Puig i Cadafalch, com a Jujol, que també parlarem d'en Puig i Cadafalch i en Jujol amb altres, perquè d'en Jujol es coneix molt poc aquesta persona, i en canvi és interessant que en parlem d'ella perquè té coses interessants, per exemple en Falgueres i altres. Bé, com a polític va ser un impulsor del catalanisme mitjans la Lliga Regionalista Catalana. Bueno,
Aquesta Lliga Regionalista Catalana va tindre una força molt important en aquells moments a Catalunya i ell va arribar a ser diputat a les Corts Espanyoles com a diputat per la Lliga Regionalista. Bé, llavors ell va combinar la seva professió d'arquitecte amb l'estudi de l'art romànic i l'heràldica. Era un erudit amb els dos estudis, amb l'heràldica i l'art romànic. El seu lloc de treball i llavors l'estudi, vull dir que ell per relaxar-se, etc., tenia l'estudi, es situava a la masia rocosa de Canet de Mar, que actualment aquesta masia és el Museu Domènec i Montaner. O sigui que vull dir que es pot visitar perquè és el museu d'ell. Bueno, se li coneixen gran quantitat d'obres, però per no estendre'ns i que se'ns faci pesats, en parlarem potser de les principals. Bueno, com a més important, evidentment citarem el Palau de la Música Catalana, que és d'ell, i a l'Hospital de Sant Pau, que ja n'hem parlat. Aleshores, passem tot això, tant el Palau de la Música Catalana com Sant Pau són patrimoni de l'UNESCO, o sigui, estan declarats patrimoni de la humanitat. Això què implicava, perdó, el tema de que fossin patrimoni de la UNESCO? Estan protegides totalment. Sí, són obres d'art, que estan protegides internacionalment, o sigui, s'han de respectar sempre. Bé, llavors, a l'Hospital de Sant Pau, quan en Domènec i Montaner va construir, ell va concebre una sèrie de pavellons separats l'un de l'altre i, a més, rodejats de jardins, que aquests jardins, doncs, clar, li donaven una amplitud, li donaven una cosa que era bonica. I, a més, aquests jardins, ell projectava i volia que tot fossin plantes de tipus medicinals. O sigui, tots aquests jardins hi haguessin plantes de tipus medicinal, que crec que ara es farà, sembla ser que es farà, oi? Bé, aleshores hi ha una cosa molt curiosa, que jo ja dic que jo a l'Hospital de Sant Pau, per motius professionals, el conec molt, que tots aquests pavellons, per uns túnels subterranis que existeixen, uns passadissos subterranis, que estan il·luminats, que estan nets, però potser sí, per fer pel·lícules de por sí que servirien. Doncs estan comunicats. O sigui que si tu entres a l'Hospital de Sant Pau i vols anar al pavelló X, doncs tu per aquells passadissos vas fins que arribes i dius pavelló X i puges les escales i ja hi ets. Vull dir que no és que estiguin separats totalment els uns dels altres, sinó que estan comunicats. Bé, explicat això, aleshores, vull parlar d'altres obres que ha fet ell. Per exemple, a l'Hospital de l'Est, o sigui, a l'Hospital de Poblenou, tens el Panteó d'Anselmo Clavé. El Panteó d'Anselmo Clavé és d'ell, la Casa Montaner de la Ronda de l'Universitat, és d'en Domènec i Montaner, a l'edifici de l'editorial Montaner i Simón, que actualment és la Fundació Tàpies. Ah, al carrer Aragó. Justos. L'editorial Montaner i Simó, jo crec que hi ha gent que coneix el seu fons editorial mentre va existir i era una editorial amb un fons extraordinàriament, però extraordinari. Això és una realitat. Ara, jo et vaig dir una cosa, a mi sincerament el que em molesta i el que fa malbé l'obra d'aquest home és tota la ferramenta que el senyor Tàpies va idear i ho va posar a sobre de l'edifici. Jo ho trobo una monstruositat, però és una idea meva. Si jo m'anés, allò anava fora. Ho sento molt per el senyor Tàpies, però jo ho fotia fora, sincerament, perquè allò és perdoneu, però allò és un aborto. Sincerament, molt bé. Bé, llavors, precisament una de les coses que ell va crear va ser el cafè-restaurant del Parque, conegut com a Castell dels Tres Dragons. On està això? El Parque de la Ciutadella, sí, que va ser el Museu de Ciències Naturals, el Museu Zoològic. Sí, que és veritat. Doncs allò era un cafè, era un restaurant, era un cafè, i després es va convertir en museu. Bé, per encàrrec del seu amic Elies Rogent, ja et dic, eren molt amics, hi havia molt bona relació, inclús eren docents a l'Escola d'Arquitectura, va participar en molts encàrrecs de l'Exposició Universal de 1888. Va participar en moltes coses amb la construcció d'aquesta, que ja en parlarem d'aquesta exposició, perquè va ser molt important. Bueno, el Palau Ramon Montaner del carrer Mallorca 278. Allò, en altres anys, a principis, va ser la Jefatura Provincial de Falange de Barcelona. Posteriorment, és aquesta casa on està el delegat del govern a Barcelona, que en aquest cas, en aquests moments, una delegada, la delegada del govern de Barcelona, que això és el carrer Mallorca, cantonada a l'Àurea.
és aquest edifici. Anem una mica més avall, i ens trobem precisament també en una altra casa que és d'ell, que és la... Mira, no la tinc jo precisament. Sí, al carrer Mallorca, la casa Tomàs del carrer Mallorca 293, que també és molt bonica. Té una arcada de ferro a baix, impressionant, molt maca. Bé, té la casa Morera del Passeig de Gràcia 35, per exemple, i si anem a Esplugues de Francolí podem trobar el celler cooperatiu. El celler cooperatiu també és obra d'ella. Ara, hi ha una cosa molt important, i és que a Reus hi ha una institució per al tractament psiquiàtric, o sigui, que dèiem abans un manicomi, que avui dia direm institut psiquiàtric, que és el Pere Mata. El Pere Mata és conegudíssim, evidentment aquí a Catalunya és conegudíssim, i a més amb l'estudi dels problemes psiquiàtrics i a més en tractament de la psiquiatria és importantíssim. Inclús sempre ha sigut un dels centres, abans es deien manicomis, ara no ve el cas, però la veritat és que ha sigut important, ha sigut molt important. Bé, llavors Domènec i Montaner es va casar amb una senyora que era Maria Roure, d'una distingida família de Canet de Mar. D'aquest matrimoni aquest senyor va tindre 8 fills. És com una explicació més de la seva cosa personal. I al final de la seva vida aquest senyor va viure a Canet de Mar. De totes formes, ell, a l'estar malalt, se'l va haver d'intervindre quirúrgicament i aquest senyor va morir a Barcelona el 27 de desembre de 1923. Llavors aquest senyor està sepultat al cementiri de Sant Gervasi de Cassoles. Està la sepultura d'aquest senyor. Bé, ja més o menys s'ha fet un petit resum de qui era aquest senyor, al qual li hem d'agrair que tinguem un hospital de Sant Pau, que tinguem un Palau de la Música, i inclús a l'Institut Pere Mates, que si aneu per Reus us recomano que el visiteu, perquè és una meravella. Molt bé, fantàstic. I ja hem acabat avui. Apa, històries pardianes, fins a la propera. Vinga. Adéu.